Hi ha un que es diu imaginacions, amb admiració. Aquest conte està basat en l'experiència d'un amic meu, d'aquelles experiències que poden poder arribar a ser bastant neguitoses. És veritat que ets, o sigui, sí? L'has de llegir. Recordeu això, és una experiència d'un amic meu i llegiu el conte. Sí. Doncs sí. Està basat, resulta que un dia estàvem amb una colla, prenent una cerveseta, estàvem un dia al vespre que havíem quedat, i aquest amic meu ens va comentar que, no sabeu el que m'ha passat, que havia anat a una trobada de la feina, una trobada aquesta d'un diumenge, ha passat tot un diumenge, ha passat tot un dissabte amb els caps i els treballadors, i aquest, sí, exacte. De quina feina? De quina feina, no? Però i que havia anat allà i el típic que fan 1.000 activitats, que a més toca fer alguna xerrada, alguna conferència, alguna qüestió d'aquestes relacionada amb la feina, i que després, uns dies després, va rebre, d'això fa temps, i va rebre, ho dic perquè avui en dia t'envia tot per WhatsApp i aquestes coses, però en aquell moment encara no existia això, va rebre unes fotografies, un sobre amb les fotografies de grup. I ell ho va obrir, i en la seva fotografia estava ell i com una nebulosa al seu voltant. I clar, diu que va estripar la fotografia. Per què? Per què? Però què has fet? No sé què, perquè clar, tots vam dir, ensenya-me-la, que la va estripar. Aleshores, aquest és el punt de partida. El relat parteix d'aquí. Hi ha un home que va a una trobada de feina i quan rep les fotografies de grup veu una cosa estranya. I a partir d'aquí s'inicia el relat.